al año 335 antes de Cristo. ¿Antes de quién? Cristo, que no te enteras. Pero, ¿ese quién es? Yo qué sé, será un discípulo de Sócrates. ¿Puedo continuar? Bien. Yo, Aristóteles, discípulo de Platón, que a su vez fue discípulo de Sócrates, inauguro el Liceo. Y vosotros, alumnos míos, seréis los peripatéticos. ¿Peri qué? ¿Cómo se escribe eso, maestro? Peripatéticos. Mola. L'ètica d'Aristòtil és una ètica del bé, és a dir, considere que hi ha un bé suprem amb el qual orientem tota la nostra vida. El bé màxim al qual podem aspirar és la felicitat. Aquest és el fi de totes les nostres accions, quan, per exemple, volem obtenir diners, volem tenir un bon treball, volem tenir amor o fins i tot volem trencar les normes. És a dir, totes aquestes accions són mitjans per aconseguir un fi últim, és a dir, la felicitat. Los peripatéticos discutiremos de conocimientos mientras andamos, para que las ideas filosóficas fluyan. Perdón, maestro, ¿puedes repetir la frase? ¿A partir de dónde? Yo tengo apuntado, los peripatéticos daremos... No recuerdo lo que he dicho. Sátiro, ¿puedes pasarle los apuntes? Yo me he quedado con lo de peripatético. Maestro, no apunto nada. Y así, ¿cómo van a pasar mis pensamientos a la posteridad, por favor? Bueno, ya explicaré la idea general, tampoco hace falta entrar al detalle, digo yo. Per això diem que és una ètica eudemonista. Aquesta paraula és un terme grec que ve de felicitat, eudaimonia. Per assolir la felicitat, el primer que hem de fer és desenvolupar la virtut. És el seu camí i l'únic mitjà per arribar a la felicitat. Virtut ve del terme areté, és a dir, excel·lència. La virtut és un hàbit que s'ha de treballar mitjançant l'exercici i la repetició. És un hàbit adquirit, no naixem sent virtuosos, l'hem d'anar treballant. També és un hàbit voluntari, mai desenvoluparem cap virtut de forma forzada, de forma obligatoria. Y digo yo, maestro, ¿por qué no creamos unas clases con una pizarra, con sillas y nos sentamos tranquilamente, que lo podemos llamar aula? Seguro que los alumnos del futuro nos lo agradecen, pero que muchísimo. Es que así andando no me sale bien la letra y tus lectores no van a entender absolutamente nada. Si volem ser justos, hem de practicar la justícia. Si volem ser generosos, hem de practicar la generositat. Recordeu a Sòcrates? Què hagués dit ell al respecte? Si no recordeu, teniu la targeta i us portarà al vídeo per recordar-ho. És a dir, per Aristòtil, doncs, no n'hi ha prou amb saber què és la justícia per actuar justament, sinó que, a més, hem de practicar-la amb accions justes. A més, molts cops fem coses dolentes sabent que no són les accions correctes. Per exemple, quantes de vosaltres heu copiat en un examen? Sabíeu que actuàveu incorrectament, oi? Així, la virtut és un exercici diari que forma part del nostre costum i que ens porta a l'excel·lència de les nostres accions. L'excel·lència és saber comportar-se correctament en cada un dels moments. Com? Trobant el punt mig de les coses, sense caure en els extrems. Vamos a ver, almas de cántaro, ¿no habéis oído hablar de la virtud? La virtud es el término medio, o sea, ni se trata de copiarlo todo, ni de no copiar nada. El término medio. Y para llegar hay que practicar. ¿Pero dónde están? Totes les accions tenen dos extrems, el del defecte per una banda i el de l'excés per l'altra. L'excel·lència, doncs, és aquest punt intermig.
Ni és bo menjar molt, ni és bo no menjar absolutament res. Terme mig. No és fàcil i per això s'ha d'utilitzar la raó i la intel·ligència. Però es tracta, torno a repetir, d'un treball diari en el qual anem perfeccionándonos. ¿Ves? Así muy bien, mucho mejor. Esto va a cuajar. Cuaja seguro, cuaja. No lo veo claro, ¿eh?